Hola, amics i amigues, estimats seguidors de Planeta Jove. Avui m'ha saltat un dels dubtes existencials més importants de la vida. Per què diables els sucos de pinya són blaus si la pinya no ho és? Avui, a menjar en un minut, el color del menjar. Comencem amb el verd, el color de la verdura. Que dolent aquest xiste. Com molts sabreu, qui dona aquest color verd és la clorofila, que en les plantes és necessària per fer la fotosíntesi i bla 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 bla. Espinacs, pèsols o kiwis són rics en clorofila i també en antioxidants. Seguim amb el vermell, el color de la vermellura. Qui li dona aquest color són els licopens. Així que quan mengeu el tomàquet de les amanides ja sabeu qui li dona el seu color tan atractiu. Més? El groc de les llimones el donen els flavonoides i el taronja de les carbasses, pastanagues i overcocs el reben dels betacarotens. I jo em pregunto, havent tants colors i pigments naturals, per què els segons de pinya són de color blau? Lamentablement, crec que aquesta pregunta quedarà sense resposta per sempre. Salut!